Molt bona tarda. És un veritable plaer per l'Ateneu poder fer aquest acte en el qual a la darrera hora el senyor Sala Martín ha declinat perquè tothom té unes agendes que superen les personalitats de cadascú. I bé, ho farem sense ell, lamentant-ho molt, amb dues persones, amb la Gemma Calvet, amb el Quim Torra, persones prou conegudes per evitar qualsevol presentació que sempre es deixaria de tot, persones conegudes de tothom, de tots nosaltres. I a més que han escrit sobre la Muriel Casals. I per tant, en aquest sentit, quan un escriu, aleshores el que fa és ordenar les idees. No? Jo ara parlaré sense aquest ordre, però si un escriu, evidentment les ordena. I quan les ordena, pondera i té temps de fer balanç. No? I per tant, el que es diu és molt més profitós per aquell que escolta. Jo per començar, i després els passaré la paraula, per començar voldria dir que entre moltes de les projeccions que va tenir la Muriel Casals va ser formar part d'una junta, la primera que va presidir l'Oriol Bohigas del 2003 al 2007 d'aquesta casa. Després, en la segona ja no va participar-hi, però sí en la primera. Jo, en aquest sentit, en les reunions internes de la junta i per tant en allò que contribueix en l'interior de la vida ateneística no puc ponderar perquè no hi era en aquesta junta, però sí que el que puc dir és que aquesta junta es va haver d'enfrontar a problemes importants, es va haver d'enfrontar, i ella com a tresorera, doncs en un lloc sensible, amb tots els problemes que coneixem de la transformació. Havia començat en la junta anterior del Jordi Sarsenedes, però allà on va tenir una empenta més important va ser en la junta de la primera de les juntes d'Oriol Bohigas. Per tant, un lligam en la casa, no només com a sòcia, sinó també amb el compromís d'aquesta activitat doncs, que representa el formar part d'una junta. Cosa que demostra que Muriel Casals, i no cal que això ara ho descobreixi perquè està sobradament doncs, demostrat en la seva trajectòria, tenia molts vessants, com les persones interessants, que tenen facetes molt, molt diverses. I jo en aquest sentit personalment vaig tenir... Això no vulguem, no ens donem la mà, per tant no vol dir que hi hagi res del més enllà que hagi ara arribat, sinó simplement un problema tècnic. El que deia és que jo vaig tenir un contacte amb ells, jo no me'n recordo exactament si era a les darreries dels anys 70 o principis dels 80 del segle passat, en funció d'una feina que vam coparticipar-hi amb aquella revista de pensament d'idees que es diu Recerques. I en funció d'això, per tant, un contacte acadèmic. I després ja havia perdut, perquè ella formava part de la Universitat Autònoma i jo de la Universitat de Barcelona, i per tant havíem perdut una mica el contacte. No? Però era una persona inquieta en el món acadèmic i després molt participativa en el món institucional, això que ara n'hem dit, el de la societat civil, que és un dels trets que diferencia la realitat catalana de la del conjunt de la península ibèrica, en principi, i filant així molt gros, que és la riquesa d'aquest teixit en la qual es construeix la gent democràtica. No les democràcies, sinó la gent demòcrata. I això doncs, era una persona que ho va practicar activament i a mesura que van anar passant els anys més. Aleshores, simplement per acabar, el que voldria dir és que sí, ara, darrerament, la Muriel freqüentava molt l'Ateneu i vam tenir llargues converses aquí a l'Ateneu
Evidentment, parlant del procés, perquè és del que es parlava i del que ens inquietava i ens il·lusionava al mateix temps per parts exactament igual, perquè quan estàs ficat a dins, doncs la inquietud i la il·lusió doncs van alternant-se en aquest sentit. I fins i tot la Muriel ens va demanar, evidentment vam dir que sí, alguna sala en aquí per poder fer algunes reunions d'aquestes secretes quan intentava mediar amb la CUP i amb coses aquestes que es va, doncs, una de les, de la, de les activitats, diguéssim, que va portar a la sinergia que pugui haver-hi, que això ens ho han de dir altra gent, més que no pas nosaltres que ho mirem més des del diari, però que va en aquest sentit produir-se en aquesta casa. Per tant, jo penso que és molt adequat, encara que no hagués estat mai a l'Ateneu, seria exactament igual d'adequat, però en aquesta perspectiva encara més, de poder fer aquest acte, aquest testimoniatge d'una persona que ha representat el que ha representat i que ens va deixar d'aquesta manera tan dramàtica com estúpida i que és una mancança, diguéssim, per al país, doncs, tan important. Per la meva part, res més, i aleshores us dono la paraula, jo penso que el Quim Torra. Molt bé, doncs moltes gràcies, gràcies president Gemma, gràcies amic Ballver, vicepresident d'Òmnium per ser aquí, Patrícia, tots vostès doncs, per ser en aquest acte d'homenatge a la Muriel Casals. Potser una mica injustament, però el 10J del 2010 solem posar-lo com la data d'inici del que n'hem vingut a denominar el procés. En qualsevol cas, vam ser molts els que aquell dia, col·lapsant el passeig de Gràcia, vam sentir que ens unia un crit que d'aquella manera tan formidable i que cridessin tants alhora, no l'havíem sentit mai, que era independència. Però també va ser el dia, si em permeteu, en què emergeix una personalitat fascinant que havia arribat a la presidència d'Òmnium pocs mesos abans, al març d'aquell any concretament, que portava la Junta 2 anys tan sols, havia entrat en el segon mandat del president Porta i que era relativament coneguda, havia participat, coneguda pel gran públic, em refereixo, havia participat en algunes tertúlies a TV3, tenia una columna en cada número del Temps molt estimable que parlava d'economia, escrivia també el Punt Avui de tant en tant, però aquell 10J del 2010 fa emergir una personalitat que ocupa un espai formidable. És una dona que té 65 anys, és una dona valenta, que almenys a mi em sedueix el fet de que parla normal, és a dir, parla diferent de la neollengua en la qual estàvem acostumats últimament en aquells anys doncs, dels discursos polítics, amb una gran contundència, que sembla d'alguna manera que aquí dic amagada per una dolcesa en els gests i en les maneres, una educació i unes formes, però que si la despulleu d'aquesta diguem exquisitesa en el tracte, parla amb unes paraules d'una gran contundència. A mi això és el que inicialment doncs, més em va sobtar de Muriel Casals. Em vaig convertir immediatament en murialista i amb els anys aquesta idea doncs, es va anar afermant. No? Jo en la conversa d'avui, tenint en compte que la Gemma doncs, sap molt millor que jo què ha passat en aquests últims anys i ella en el seu llibre i després d'haver parlat amb molta gent doncs, té la capacitat de projectar molt millor que jo doncs, les estratègies o una mica els grans fets històrics. Jo volia centrar-me en dos àrees diferents. Primer, qui era la Muriel Casals abans de ser la Muriel Casals? És a dir, aquesta dona que arriba gran a la presidència d'Òmnium i a l'espai diguem mediàtic i públic del país, té tota una carrera feta, una vida feta. No? I és molt probable que aquesta Muriel Casals abans de Muriel Casals sigui important per entendre després el seu comportament públic durant tots aquests anys que l'hem conegut. No? I si em permeteu després també entrar en el que poden ser tres tesis del murialisme i del que ha significat Muriel Casals doncs, per aquest país.
Si entrem en la Muriel abans de la Muriel, per mi hi ha també tres fets rellevantíssims en la seva, diguem, història particular, una mica més privada del que serà després aquesta gran vida pública que tindran aquests anys 2010-2015. En primer lloc, evidentment, la seva família, els seus pares, les seves germanes. I per entendre l'entorn familiar de Muriel Casals ens hem de traslladar a Sabadell i més concretament al Sabadell republicà, en un moment magnífic per tot el país i per totes les ciutats del país. Sabadell no queda enrere de Barcelona en quant a modernitat, en quant a revolta, en quant a esclat creatiu i artístic. Penso que cada vegada més emergeix la colla de Sabadell i tot el que hi ha al voltant de la colla de Sabadell com un dels fenòmens culturals més atractius del país, una gent que està disposada a normalitzar la llengua, a provocar la cultura. Això és un pou de modernitat en el qual el pare de Muriel Casals hi arriba una mica al final, però hi arriba. Ell és dels més joves de la diguem-ne, grup de Sabadell, no estrictament del Pinyol, de la colla de Sabadell, però sí que escriu fins i tot uns versos que el publica amb grans elogis de Carles Riba. És un home que es compromet per la República i que arriba al 39 i el seu pare l'aconsella doncs, que marxi camí de l'exili per por a les represàlies, cosa que Lluís Casals fa. Està un temps als camps de concentració nord-catalans i camí de París encara té temps per aturar-se en un castell que serà molt famós en les lletres catalanes, el castell de Rossi en Brie, on es troba els seus amics, és a dir, a Francesc Trabal, l'Armand Obiols i tot el grup de la institució de les lletres catalanes, diguem-ho així, per última vegada reunits, perquè com sabeu l'esclat d'amors i desamors i de passions que hi haurà en aquell castell provocaran una de les grans crisis, diguem, d'amistat que hi havia en tot aquest grup d'amics. Passa uns anys a París i cap a l'any 44 se'n va a Avinyó, on té una oportunitat de treballar, i la llegenda familiar diu que un dia estan a Avinyó, en el pis en el que vivia, a l'altre costat del carrer, va veure una dona guapíssima de la qual es va enamorar ipso facto, i aquella mateixa tarda a la cua del cine doncs, Lluís Casals ja es declarava a la que seria la mare de Muriel Casals, Augusta Couturier. Augusta Couturier inaugura la saga del que la filla de Muriel Casals, la Laia, en diu les marasses, les donasses de la família Casals. Dones fortes, dones independents, dones cultes, dones amb molta empenta. Augusta havia estudiat estudis superiors, els havia deixat per posar-se a treballar, per guanyar-se la vida, etc. I a Avinyó, un cop doncs, es casen amb Lluís Casals, tenen a Muriel Casals, que neix a l'exili, neix a Avinyó, i com faria qualsevol pare o mare, doncs, diuen que portem a ensenyar la filla als avis a Sabadell. No? Es treuen els permisos per poder entrar en el país amb la terrible constatació de que un cop entren a Catalunya els són retirats les autoritzacions per poder-ne sortir i es van obligats al matrimoni Casals-Couturier a emprendre una nova vida allà on menys s'ho esperaven, que eren el seu país, el país almenys de Lluís Casals. Ja s'havien fet a l'exili i probablement a un exili molt llarg com molts exiliats. No? I aquí aquest petit entorn familiar a mi em sembla molt important per entendre la Muriel, per entendre sobretot l'estimació a la llengua, no? Com en moltes famílies catalanes, molt probablement les vostres, les llars catalanes es constitueixen petits iglús on l'oficialitat castellana no penetra, no? On encara les revistes i tots aquells llibres que s'havien publicat durant la República o abans, o fins i tot números sols del Patufet, doncs circulen per les cases i d'alguna manera Muriel creix en aquest entorn catalanista. Lluís Casals és un home d'Acció Catalana, és un liberal, demòcrata, republicà,
i creix amb unes fermes conviccions catalanistes i liberals. Naixeran dues germanes més, una Montserrat Casals, probablement potser haureu llegit la seva biografia que va fer sobre Mercè Rodoreda, també va tenir cura de l'edició de les cartes entre Rodoreda i Joan Sales. Per mi la biografia de Montserrat Casals sobre Rodoreda és una de les millors que s'han escrit al país. I probablement també devia tirar del pare, de Lluís Casals, per fer aquest retrat també. Moltes vegades s'ha acusat aquesta biografia que més que biografiar a Rodoreda, biografiava l'Armand Obiols, la parella. En qualsevol cas, tot aquest nucli de gent, aquesta família intel·lectual, culta, és la família de Muriel Casals. També hi ha una anècdota formidable per entendre la personalitat d'Augusta Couturier, de la mare de Muriel. No va arribar a aprendre mai el castellà, no li calia. Ella vivia en un entorn català amb el seu marit, amb les seves filles, parlaven francès, etc. No? I s'explica que cap allà als anys 60, en una d'aquelles festivitats, devia ser Corpus, que tothom es veia com mig obligat a posar la bandera espanyola als balcons de les cases, els Casals no la posaven mai. I es va donar la casualitat aquell dia de que van passar una parella de guàrdies civils per sota el balcó de Can Casals, i van dir, mira, estos no tienen la bandera, subamos. No? Pugen, truquen a la porta i surt Augusta Couturier, que no havia après mai el castellà, i els dos guàrdies civils diuen que hi ha que posar la bandera espanyola i tal i qual. No? I la senyora Couturier sembla que més o menys va dir alguna cosa semblant a aquesta. Diu, escolti, mirin, és que el meu marit m'ha dit que fins que no puguem posar la nostra bandera que no en posi cap. No? Aquesta era la família Casals Couturier. En aquest entorn creix Muriel Casals, el seu pare, que era advocat i fill d'advocat del gremi dels fabricants, doncs, evidentment, quan ella ha d'anar a la universitat li diu suposo que estudiaràs dret, cosa a la qual ella contesta no, estudiaré econòmiques, que també és una cosa que passa bastant sovint quan el teu pare et diu el que has d'estudiar. I Muriel estudiarà econòmiques i també això és el segon pilar, em sembla important, en la Muriel abans de Muriel. Quan tu li preguntaves a Muriel Casals, bueno, Muriel, tu què ets? Ella deia, jo soc professora, jo soc mestra, a mi m'agrada ensenyar, a mi m'agrada estar a la classe amb els alumnes, que xerrem. Li devia agradar tant que també s'explica que en alguns casos en què els alumnes doncs, no tenien temps o no havien pogut acabar els exàmens, ella els invitava els dissabtes del dematí a casa seva i diu, no, veniu a casa que farem un te i així doncs, acabeu els exàmens i me'ls entregueu, etc. No? Aquesta relació amb més de 10.000 economistes catalans no em sembla gens menyspreable també de la influència que pot tenir un mestratge. No? Ella va, fins que es va jubilar i encara va 5 anys més com a professora emèrita a l'Autònoma de Vilaterra. Aquest és un punt molt important. Ella podria haver optat per una carrera professional a Caixa d'Estalvis de Sabadell, que se li obrien les portes, i va decidir que no, va decidir que volia fer una carrera de recerca, d'ensenyament a la facultat. No? I oblidar-nos d'aquests anys de la Muriel professora, em sembla que no ens ajuda a acabar d'entendre doncs, els anys en què públicament més l'hem conegut. No? I tercer inevitable pilar d'aquesta pre-Muriel seria el seu compromís ja cívic, polític, en la lluita antifranquista. No només perquè a la facultat coneixerà el que serà el seu marit i el pare de la seva filla, Emili Gasc, per cert, fill també d'un altre dels que estaven al castell de Rossiambrí, del periodista Sebastià Gasc, i per tant també per una altra banda doncs, també entronquem una altra banda amb les velles històries de l'exili, però en tot cas el matrimoni Emili Gasc Muriel Casals és un matrimoni molt compromès en la lluita antifranquista, són militants que la gent amb qui ha parlat molt ortodoxes i fins i tot molt dogmàtics del PSUC, el qual em sembla molt interessant per veure una Muriel que no ens ha arribat, ens ha arribat una Muriel de consensos, una Muriel dialogant, i en canvi potser hi ha una Muriel de jove més arrelada a unes tesis molt més consistents, no? que no volia canviar. Arran d'aquesta militància al PSUC, que dura molts anys,
tots dos tenen càrrecs dintre del partit, la Muriel com a vocal de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, però també hi s'oblida sovint quan es diu no, la Muriel la primera vegada que va fer política estricta, diguem, va ser quan va anar a les llistes de Junts pel Sí. I no és veritat, la Muriel va anar també a les llistes del PSUC amb el que seria l'alcalde Antoni Farrés a Sabadell. I també la llegenda explica que li diu no, Toni, molt bé, d'acord, jo vaig a les llistes, però posa'm cap al final de les llistes. Però clar, va resultar que en aquelles eleccions el Toni Farrés va arrasar i la nit electoral anaven caient diputats, perdó, regidors, un darrere l'altre en les llistes del PSUC, no? I la Muriel allà suant, pensant a veure si encara em tocarà doncs entrar a l'Ajuntament de Sabadell, cosa que no va ser el cas. No va guanyar de tant, va guanyar la majoria absoluta, però no de tant. Però aquest compromís el porta fins i tot a implicar-se en la política municipal, com d'altra banda també havien fet les seves germanes. No? Aquesta és la Muriel que menys hem conegut, perquè després arriba aquella Muriel que comença en les tertúlies de TV3, arriba la Muriel ateneïsta, arriba la Muriel de l'Opinió, arriba una Muriel que ja comença a ser una veu més que es belluga i que va deixant enrere la militància del PSUC. Ella encara fa el pas del PSUC a Iniciativa, ja no trobant-se còmoda, i són uns anys, em sembla que en una entrevista que li feu aquí a l'Ateneu, molt bona, dels seus anys d'ateneïsta, és una entrevista que es pot trobar per estar digitalitzada, i arriba un moment, devia ser, ja et dic, això, mitjans dels 90 llargs, no? Que li diu sí, eren uns temps aquells, encara que estava com a membre de la Corporació Catalana, diu sí, tenia el carnet d'Iniciativa, diu, però votava Esquerra Republicana i els de Convergència m'agradaven molt. No? Vull dir que ja tenim una Muriel que se situa més enllà dels debats polítics, que s'escapa de les batalles intestines entre partits polítics i que assumeix un pas més cap a un costat d'una acció més cívica i d'un comportament, diguem, allunyat de lo que és estrictament política. Penso que política ho és tot, però el que entenem per política estrictament, ella no s'hi sent mai massa còmoda, ni quan va anar a Junts pel Sí, però en canvi en aquest àmbit cultural, cívic, de defensa de la llengua, allà sí que ella, amb tot el que havia portat, s'hi sent perfectament còmoda. No? I ara em salto als 5 anys de Muriel Casals, esplèndids, no? I en el que no ens hauríem de quedar amb Muriel com el somriure de la revolució, sinó com la revolucionària que somreia, perquè aquí em sembla que la tesi central d'aquesta nit hauria de ser aquesta. I permeteu-me tres conclusions, tres tesis, una mica del llegat Muriel, que ara la Gemma insistirà més. No? Jo penso que Muriel i Carme Forcadell són les grans enginyeres del carril central de l'independentisme. És a dir, elles aconsegueixen que aquell espai, juntament evidentment amb els partits polítics, però em refereixo al que és el treball, diguem, fora de la lluita entre partits, aconsegueixen que aquell espai de l'independentisme, on sempre ancorat en un racó, en una cantonada, el fan central, l'eixamplen, el fan permeable, criden a sumar-s'hi i aquesta crida és escoltada per molta gent. És a dir, el co-lideratge Muriel Carme em sembla un dels punts més importants d'aquests últims anys. Es faran molts llibres sobre què haurà passat aquests anys d'aquí en endavant, però segurament haurem d'insistir molt en el que van ser, diguem, aquest punt de treure-li les costures a l'independentisme i de fer-lo un espai on tothom fos cridat. Elles, si Muriel sumava amb Carme Forcadell, resultava que multiplicaven i aquesta multiplicació de fet ens ha portat a aquesta majoria social en la que estem ara mateix. No? Dos, em nego i moriré negant-ho que s'equipari Muriel Casals a Seny i Carme Forcadell a Rauxa. No? Això jo no puc amb aquesta... perquè em dona la sensació que les dues són assenyades i les dues són arrauxades. El problema que tenim és en la definició de la paraula Seny, que em sembla que és una paraula bastant segrestada en aquest país
per unes determinades forces polítiques que li donen unes connotacions com de prudència o de renúncies o de no sé què. Seny vol dir buscar la veritat, no? I per una persona assenyada sol més aviat trencar alguna cosa perquè el porta el seu seny a fer unes determinades coses. Des d'aquest punt de vista em sembla que les dues són molt assenyades i les dues podien ser també doncs molt arrauxades. L'important és que si despullàvem de les actituds, de la manera de ser, de si una reia més o menys, si una no sé què o l'altra, si una potser jugava més en vertical, que ho accepto, que pot ser la Carme Forcadell, i una altra jugava en un joc més horitzontal, com podia ser la Muriel. D'acord, però les dues perseguien el mateix ideal, les dues el defensaven amb la mateixa determinació, les dues tenien la mateixa contundència. La contundència que la Muriel podia haver arribat a dir moltes vegades encara ara sorprèn. I realment ella sabia que el seu somriure era evidentment una arma de seducció. I fins i tot jo penso que un punt de coqueteria amb la càmera doncs segurament la Muriel hi tenia. Però també sabia que era una arma de destrucció massiva, implacable. Vull dir, un somriure de la Muriel davant d'una pregunta impertinent d'un periodista el tirava a terra, no? Plaf! Perquè ella sabia doncs, que també a vegades la millor resposta a una impertinència doncs era un bon somriure. No? De totes maneres, tenien tan interioritzat això del seny i la rauxa, perquè els hi hem dit 50 milions de vegades tots plegats, que el dia de l'elecció de la Carme Forcadell com a presidenta del Parlament, la Muriel va ser una de les primeres que la van anar a felicitar. No? I li vaig dir a la Carme, que feia el llibre i tal, què et va dir? Diu, em va dir que estava molt contenta. Diu, Carme, estic molt contenta per tu, diu, però sobretot per mi, diu, perquè ara tu hauràs de ser l'assenyada i jo podré ser l'arrauxada. No? Ja ho havien interioritzat tant i ara ella es pensava, bueno, doncs jo ara seré aquí l'arrauxada. I de fet, res més, una tercera i última tesi també sobre la Muriel. Jo vaig tenir l'oportunitat, quan vaig escriure el llibre sobre ella, de que la seva filla doncs, em deixés veure els seus dietaris i les seves agendes. No? I clar, això per algú que remena papers, etc., doncs, se li posen uns ulls com unes taronges. Ara coneixeràs la segona, la tercera, la cinquena, i la quarta i la cinquena vida de Muriel Casals. No? I no, malauradament no vaig poder ser capaç de trobar res perquè em dona la sensació que una de les virtuts de Muriel és que era la sinceritat, era el que pensava ho deia i el que no havia dit no ho havia pensat i per tant no hi ha possibilitats de trobar-te allò res que pugui desvetllar o pugui donar pistes a qualsevol altra cosa. Jo, a vegades en broma, també recordo també una anècdota molt famosa a Òmnium, quan ets president, et tanquen en una càpsula, una habitació, et posen amb un llum al sostre, com una escena d'aquestes d'una oficina policíaca dels anys 30, no? I et fan una pregunta, dius, tu no tindràs res en el teu passat que pugui no només diguem alterar o fer malbé la reputació i el nom de no teu, sinó de l'entitat d'Òmnium. No? Allà has garrifat en aquells segons abans de contestar, dius no tinc res. No? Això li va passar a la Muriel, imagineu-vos a la Muriel 2010, presidenta, no? Allà en aquesta oficina sinistra, una llum a sobre el cap, i Muriel, tu no tindràs res que si se sabés doncs, comportaria la desfeta d'Òmnium i que ens, bueno, tota la reputació d'aquests anys s'aniria en orris. La Muriel allà suant, què diria, no? I al final amb un fil de veu va dir, home, he tingut alguns nòvios. Això va ser tot el que la Muriel Casals doncs, va ser capaç de dir de les seves coses. No? Jo penso que el resum, i mai va sentir-se tan còmode com aleshores, va ser en la campanya d'Un País Normal. Penso que la Muriel Casals el que aspirava era ser una dona normal a Catalunya. I això, dona i vivint a Catalunya,
era extraordinàriament difícil, per això calia lluitar tant, no? Però això era el que volia ser Muriel Casals. Moltes gràcies. Bé, doncs, em toca a mi. Abans de tot vull agrair a en Jordi l'oportunitat de participar avui aquí, que en aquest escenari hi podria haver-hi moltíssimes persones, molts de vosaltres, i vaig agrair que a propòsit del llibre que vaig dedicar a la Muriel i que va ser la Muriel la que em va empènyer a escriure, en una conversa un dia doncs vam plantejar la possibilitat d'aquest acte compartit amb el Quim Torra i amb el Xavier Salamartín. He de dir que el Xavier Salamartín ens va dir fa relativament poc, ho he fet tot i més per arreglar l'agenda, però té la família a Manchester, ell treballa als Estats Units, li era impossible estar aquí, i va suggerir que li proposés al doctor Mascollell, que va rebre la meva proposta de venir aquí rebent indicacions també d'en Jordi, i em va dir quina llàstima, tinc un compromís previ, m'encantaria poder-hi ser, i resulta que no hi puc ser, no? Però hi ha dues persones que avui volien estar en aquest escenari, que són aquestes dues persones que van formar part de la vida, i una va ser mestra d'en Xavier, l'altra va ser company economista, independentista i de trajectòria política, i per tant per això vull fer esment amb ells amb aquest acte coral d'homenatge avui a l'Ateneu. Jo, què us puc explicar? Jo, després de la intervenció del Quim i després d'haver llegit el seu llibre, realment és, jo crec que no hi ha manera d'enfocar la figura de la Muriel d'una forma més rigorosa i més ponderada, però també més atrevida, com ho ha fet el Quim en el seu llibre, amb tot l'accés als dietaris i a tot el coneixement proper de tants anys de lluita compartida, no? I de presència conjunta a Òmnium. Jo surto en algun dels dietaris, com ell esmenta el llibre, i el que us explicaré una mica és la meva vivència de la Muriel Casals i també el per què ella, en la primera conversa que vaig tenir a propòsit del llibre de Què ens està passant, que em va proposar l'editorial, li vaig consultar l'oportunitat de fer-lo i si ella hi volia participar, perquè jo volia parlar amb diverses persones per saber què ens estava passant. Doncs vaig quedar amb ella, la primera persona, i la vaig trobar cansada, molt cansada. Feia molt poc que estava tancat el pacte amb la CUP, on el president Mas havia fet un pas al costat i estava el president Puigdemont, i ella s'estava estrenant en els intríngulis de la vida parlamentària, a la qual jo, com a independent, en el grup d'Esquerra Republicana, doncs hi havia estat durant 3 anys. No? I durant aquest temps amb la Muriel vam mantenir molts contactes. Jo era independent, per tant això et facilita l'oportunitat de trobar-te amb persones de confiança per reflexionar i per prendre les decisions oportunes en tant que persona independent i per tant lleial, però també fent ús d'aquesta independència que per alguna cosa doncs, existeix en el Parlament. I vam compartir moments difícils, com sabeu, i com hem viscut tots plegats, els que estem empenyent des de la condició de persones, de ciutadans i ciutadanes, al procés independentista, vam viure situacions complexes, no? Com s'estan vivint ara, però de les quals vam aprendre moltíssim. La Muriel, en tot aquell temps, sempre va estar disponible. És més, en algunes ocasions ella em demanava l'opinió, la reflexió, com veia jo la situació, quins són els ponts que es poden construir, quines paraules hem de poder fer servir. Estava absolutament preocupada per pulsar i per comprendre, més que per etiquetar. No? És a dir, no perdia gens el temps amb ni intrigues, ni amb defenestracions de ningú, ni amb desacreditacions de ningú. Era una persona que buscava entendre el que estava succeint. Jo la Muriel l'havia conegut feia molts anys compartint tertúlies, feia 14 anys que ens havíem conegut ella com a mestra. Per mi la Muriel Casals sempre ha estat una dona exemple. Tenim trajectòries en moments històrics molt diferents, però humanament semblants, dones d'esquerres, profundament compromeses amb projectes d'esquerres i de transformació social, però que al llarg de la vida, i jo crec que l'experiència et comporta això,
vas adoptant unes posicions de flexibilitat i d'estima el consens, perquè saps que per transformar la societat i per avançar en un projecte tan ambiciós com la independència de Catalunya no es pot fer d'una altra manera que des del concepte d'unitat. No? I això no és la traïció a unes idees que es defensen als 18 anys, no? Sinó que és, jo crec que és l'adquisició de la saviesa, no? Que és l'experiència i l'aprenentatge a l'escolta de l'altre. La Muriel per mi va ser una mestra d'això. Jo sempre la vaig veure una persona profundament progressista, profundament convençuda que la idea de justícia social havia de ser l'eina de construcció del nou estat i profundament convençuda que des de tots els espais es podia i s'havia d'aportar el granet de sorra i la capacitat de teixir una terra comuna. Jo crec que ella va ser, juntament amb la Carme, com deia el Quim, les creadores del mosaic en el que estem encara situats, d'aquest mosaic de gent, de milions de catalans i catalanes, que estem empenyent i donant força a aquest procés polític. Estic convençuda que ella va aprofitar la seva experiència vital, el coneixement també de la repressió franquista, el coneixement també d'una transició democràtica deficient en el sentit dels temps, és a dir, l'evolució dels temps, els contextos com varien, no? La capacitat d'analitzar amb ulls nous determinades realitats i sortir de l'immobilisme, d'aquest dogmatisme que en moltes ocasions impedeix caminar i avançar. No? Jo, aquestes són converses que ens van ocupar bastanta estona i són aprenentatges que jo he tingut personalment de la Muriel Casals com a persona d'esquerres, dona independentista. Després també la seva condició de dona independent, no? De dona lliure, de dona que estima la veritat. És una dona que jo diria, tu la coneixes molt més, però tinc la impressió que si alguna cosa rebutjava d'algú era la hipocresia. Tinc la impressió que si li preguntessis què és el que no suportes d'algú és la hipocresia. I això és evidentment l'altra cara de l'estima a la veritat. Curiosament, la filla de la Muriel, en l'acte d'homenatge que li van fer en el Palau de la Generalitat, en el seu discurs va parlar de la paraula veritat i de la llum de la veritat. No? I a mi em va impressionar, però aquesta percepció que jo he tingut sempre d'ella no era ingènua, no? Era real. És a dir, el llegat que li ha donat a la seva filla i al seu net ha estat aquest, l'estima a la veritat. I això què implica? Implica que quan estem vivint successos tan complexes, amb petites dimensions, mitges dimensions i macrodimensions polítiques, els actes concrets de cada dia, les converses, les tàctiques que en determinats moments una confluència de partits que també fan competició per vots, que són legítimes aquestes competicions, però que parlen també de determinats contextos, autoexigeixen doncs, que potser aquesta paraula veritat tingui un valor constant, no? I quotidià. I En el moment en el que jo vaig estar al Parlament, com vam viure el 9-N, això ho explico una mica al llibre, no? he parlat amb 16 persones i totes, aprofitant la figura de la Muriel, perquè començàvem les converses parlant de com l'estàvem enyorant, sempre van sortir en aquestes converses elements, no? D'autocrítica, d'autocrítica a tots plegats, eh? La crítica, doncs, el que de vegades no érem capaços de superar allò que va advertir el president Aznar, no? De no seran capaços perquè entre ells es barallaran. No? Aquesta amenaça, aquesta ombra de les nostres fissures, no? Que com deia en Ferrater Mora, el que hem de procurar és identificar els nostres riscos per avançar cap a la independència i cap a la unitat. No? Aquest llibre que jo he escrit i que dedico a la Muriel i que ella em va empenya a escriure, em va dir sigues valenta, el que no puguis o no vulguis no ho expliquis, però no deixis d'explicar coses que la gent necessita saber. No? Aquest coratge, no? Inclús em deia, és que de vegades has callat massa tu. No? I aquella frase em ressona, eh? Tu Gemma, de vegades has callat massa. Bé, jo penso que ara no he callat, eh? Tinc la impressió, la Muriel no ha pogut llegir el llibre
la seva entrevista o la conversa amb ella amb alguns aspectes més compromesos no l'he reproduïda, òbviament perquè no hi és i no pot ni valorar-la ni ratificar-la, però sí que em va transmetre, i això tant el president Mas com el president Puigdemont, com el mateix president Montilla, amb alguna part de la conversa, alguna que no surt reflectida al llibre, em reconeixia el risc d'aquest fraticisme nostre. No? Però també, i aquest diàleg amb el president Montilla va ser alliçonador, també, em va reconèixer el punt d'inflexió que va representar el moment en el què la Muriel es compromet políticament per segona vegada, que és el 2010, no? És a dir, la sentència del Tribunal Constitucional, la ruptura, aquell element de la ruptura. El president Montilla diu, sí, certament, aquella sentència va significar una ruptura. No? Clar, que una persona no independentista, que a més van començar a formar part del pacte pel dret a decidir quan jo era al Parlament, però després, just a conseqüència de les vicissituds polítiques doncs que vam tenir més o menys tots coneixement pels mitjans i d'altres que no es coneixen, no. Van anar, diguem, sortint d'aquest pacte pel dret a decidir determinades formacions polítiques imprescindibles que al final va conduir a la comissió pel dret de decidir, es va tancar sense conclusions, fixeu-vos la paradoxa, 3 anys treballant, personalitats de tot el món que van venir a comparèixer, el mateix Roca Junyent, constitucionalista, reconeixent que hi havia una ruptura, que no hi havia possibilitat d'evolució, però que teníem que potser millor no intentar la ruptura perquè tornaríem a perdre. No? Totes aquestes quantitat d'informacions que van aportar-nos i que jo reflecteixo algunes en el llibre, no van acabar amb unes conclusions. No hi ha conclusions a la Comissió pel Dret a Decidir perquè no hi va haver-hi un acord polític per això. No? Això és una mancança nostra. Ara que som en el terreny de referèndum o referèndum. Per tant, i això no ho vull posar de relleu com a fracàs, al contrari, com a aprenentatge. Com a aprenentatge. Aquell dèficit implica que ara hàgim tornat de forma contundent, tots plegats, junts, a referèndum o referèndum. Això és molt important. És molt important. Per què? Doncs perquè aquesta idea d'unitat política, que és tan complexa, tan difícil i que de vegades és ontològicament complex, diria impossible, no? Perquè hi ha partits polítics que tenen el dret a guanyar i la vocació de fer-ho, quan ho ajuntem en una via del tren, on el tren és la independència de Catalunya, l'altra via ha de ser aquesta que es vagi apropant constantment els partits per anar dient, escolteu, el tren ha de continuar fins al final. I aquesta altra via és la societat civil. És Òmnium, és Assemblea Nacional i és la quantitat de corporacions, d'associacions, d'entitats que en el nostre país són les que realment estan empenyent aquest tren. No? I jo crec que el millor homenatge que li podem fer en un espai com aquest, que jo crec que s'ha dissenyat d'una manera, fixeu-vos, no hi ha fila zero, és a dir, no és un acte social, no és un acte de personalitats, és un acte pels ateneïstes, en homenatge a una gran ateneïsta. Jo penso que hem de continuar creient que la força està en aquests espais i que la força la tenim cadascun de nosaltres en els compromisos on en les nostres petites, mitjanes, grans entitats estem dedicant hores, reunions, consensos, treballs, debats, discussions, desencontres i aprenentatge continu. No? I això és la base, per mi, aquest mètode de treball que la Muriel va practicar, ens va ensenyar, de tant en tant ens va alliçonar, perquè era capaç de dir-te, i tu ho expliques molt bé, Quim, no? Això no m'agrada, això que dius o que fas o no m'agrada, no estic d'acord. No? Per tant, i a més no em quadra amb l'altre. És a dir, et confrontava. La Muriel no era una persona que assentís. La Muriel era una persona que es comprometia en les converses. I que en les converses prenia una posició i tu sorties sempre
sempre amb una idea molt diferent de com havies arribat, no? Jo crec que aquesta, per part meva, no, és la mirada que us puc aportar i el repte que tenim, i que segur que tots plegats tenim integrat, és que l'empremta de la Muriel és aquesta pedra sòlida a partir de la qual nosaltres continuem construint. Sense demagògia, sense engany, sense mentida, amb les conviccions que guanyarem, que estem engrandint cada vegada més el ventall plural de pluralitat política i de pluralitat ciutadana que vol que Catalunya esdevingui un estat independent i que des de la cultura, des del respecte a la diversitat i sobretot també fent honor a la veritat, ens en sortirem. Gràcies, Jordi, i gràcies a vosaltres per ser-hi. Molt bé, jo puc donar fe, Gemma, que aquesta preocupació en aquí la vam discutir en diverses, no una, ni dues, ni tres ocasions, perquè l'obsessionava el país i el seny i la rauxa alhora. Això és evident, però sobretot el poder construir aquest espai comú que fes possible aquest objectiu, diguéssim, que tenim o que ella sentia tan intensament, diguéssim, no? Bé, moltes gràcies. I aquí tenim el vicepresident de l'Òmnium. No sé si vol pujar i dir algunes paraules en representació de l'Òmnium. I per altra banda, no sé per què no veig res, veig la primera fila, però no veig res més. Si hi ha el senyor Jordi Sánchez o algú de l'Assemblea que volgués dir alguna cosa en representació de l'Assemblea. No, només vull dir que m'ha complegut enormement poder ser aquí en aquest acte d'homenatge a la Muriel Casals, perquè crec que la Muriel ha estat, doncs, un exemple durant molts anys i un exemple sobretot en aquests darrers temps, liderant des d'aquell 10 de juliol del 2010 que realment vam fer el pas definitiu. Jo coneixia la Muriel Casal de fa molts anys, la vaig conèixer al Congrés de Cultura Catalana, estàvem a l'àmbit d'indústria, ell acabava de fer un treball sobre la reconversió del sector tèxtil a Catalunya, jo era enginyer industrial, aleshores funcionari, i vam col·laborar en aquell àmbit d'indústria que ens semblava, doncs, a través d'aquell congrés que començàvem a posar les primeres pedres, primer potser d'una autonomia i somiant també que potser seria les pedres d'un estat, de la indústria d'un estat. Amb la Muriel vàrem col·laborar aleshores i després l'he anat seguint i a partir d'aquell 10 de juliol vaig veure, doncs, la seva voluntat inequívoca de fer això que la Gemma ens ha explicat també, no? De que aquest tren que va cap a la independència tingui aquell suport que necessita sempre per poder anar endavant. La nostra navegació és la navegació d'un vaixell, però a mi m'agrada sempre pensar que és la d'un catamarà, que té dos bucs, un buc que poden ser la política i l'altre buc que és la societat civil. Això és el que dona l'equilibri i que permet que aquest vaixell pugui arribar al port que tots desitgem i que la Muriel, des d'on sigui, segur que vetlla perquè hi puguem arribar. Gràcies. No sé si hi ha, repeteixo, algú que representi l'Assemblea i que vulgui fer, o de la Federació, que vulgui fer algun tipus de declaració. En tot cas, si no, els agraeixo molt la presència. Estem realment contents de que a l'Ateneu haguem pogut fer aquest acte que em semblava que era absolutament de justícia. I moltes gràcies i bona nit.